era coneguda per l'anterior equip de govern, que va decidir encobrir-la, fent-se també responsables i còmplices de la situació. Som aquí per denunciar l'assetjament laboral que durant 14 anys han patit i pateixen diverses treballadores del Teatre Auditori de Sant Cugat. Aquesta situació era coneguda per l'anterior equip de govern, que va decidir encobrir-la, fent-se també responsables i còmplices de la situació. Prou impunitat, això no es pot tolerar més. Ni les treballadores, ni la cultura, ni aquest teatre mereixen aguantar aquestes situacions de violència. Hora Bruixa, Adventícies i Dones i Cultura, no permetrem que es mantinguin en càrrecs de responsabilitat persones que maltracten a d'altres, especialment si aprofiten la seva relació de poder per mantenir comportaments vexatoris amb impunitat. Demanem al nou equip de govern, aquí present, a posicionar-se davant d'aquesta situació i cessar del seu càrrec el director del Teatre Auditori. Volem recordar que la direcció és un càrrec de confiança. Trencar amb aquesta situació depèn només de vosaltres. No deixarem que la violència segueixi formant part de les nostres vides, perquè juntes som més fortes i els col·lectius feministes responem.